Bueno, avui venim en una lectura recomanada, no? Sí, ja que fem de tot, pues... Bueno, és que me l'acabé d'acabar de llegir este llibre de Laura Tàrrega i la veritat és que és un llibre que es llig molt bé, molt fàcil, a més uns ambients molt coneguts, sobretot si eres d'Alcoi o si tens alguna idea de la revolució industrial i tot el que va passar en aquestes dates en Alcoi, i la veritat és que m'ha agradat i espero des de luego que escriga una segona part i tal, perquè crec que dona joc, el final dona joc per a que escriga una segona part, així és que l'anime a que l'escriga. Capritxos burgueses, de Laura Tàrrega, que es pot comprar en Llorenç, és a dir, és una escriptora alcoiana, va estar de fet en nosaltres, en Quality Mariola, i mos cita i tot, inclús donant les gràcies per la informació, vol dir, un llibre recomanat, entenc que es llig prou ràpid. Sí, molt fàcil i el dic, resulta molt quotidià tot el que conta i m'ha agradat. Lectura recomanada per la mama. Molt bé, mama, gràcies. Capritxos burgueses. Adiós. Adiós.